El nou any ens ha portat molts derbis en l'esport base pretenc. Un d'aquests ha estat el protagonitzat entre el Júnior 93 del Club Bàsquet Prat i el de l'Associació Esportiva Bàsquet Pretenc a les pistes del pavelló Joan Busquets. Un derbi de la màxima intensitat i rivalitat entre les dues entitats basquetbolístiques de la ciutat. El duel es presentava molt igualat amb els dos equips a la part baixa de la classificació del Campionat Territorial de Barcelona de nivell B i separats només per una victòria de diferència. S'esperava molt dels dos conjunts i no van defraudar. L'Associació Esportiva Bàsquet Pretenc de seguida agafava diferències en el marcador, però a la segona meitat els del Club Bàsquet Prat reaccionaven i aconseguien empatar el partit. Uns darrers minuts intensos van donar finalment com a guanyador el Bàsquet Pretenc per 46 a 52. Però bueno, han tingut molt altibaixos. Si s'hagués mantingut el ritme que hem tingut al final, jo crec que s'hauria pogut guanyar, però bueno, érem dos equips molt igualats i al final pues, ha acabat com ha acabat la cosa. Però ha sigut un bon partit. Pues jo crec que han sortit dormits. L'eufòria que portaven quan han entrat al vestuari no l'han mantingut i han anat cap a baix. Però bueno, és un partit més, s'ha d'aprendre dels errors i no s'ha de fer tampoc massa... Tampoc és una derrota, però s'ha d'aprendre. Bueno, és una victòria com una altra, encara que sigui un derbi. Sabia que era un partit difícil perquè es coneixen, són amics i molts nervis. I bueno, al final, mira, al final hem aconseguit guanyar. El primer quart hem intentat fer un ritme fort, hem intentat pressionar tota la pista, hem tret una mica d'avantatge i després pues, bueno, moltes serrades, molts passes que han anat fora, ja et dic, han sigut molts nervis i bueno, al final, mira, al final ha anat bé. Un Joan Busquets ple va vibrar del bàsquet d'aquests equips pretencs que demostren la bona salut del bàsquet Pota Blava.